entre altres. Més temes, el trasllat de la nova fe avança a pas de gegant. Avui els ha tocat el torn als més menuts. Aquest matí han començat a passar consulta de pediatria. Le vamos a dar un regalito. Por haber sido el primero. ¿Cómo estás? ¿Eh? ¿Bien? Borja té 4 anys i avui va d'estrena. Ell és un dels 27 xiquets que han inaugurat les consultes externes d'infantil de la nova fe. Unes instal·lacions que s'han decorat i adaptat pensant en els menuts. Lo importante es que los niños se curen y que los niños se visiten en condiciones, pero toda la parte que complementa a lo que es puramente médico, ¿no? A lo que es puramente asistencial, también es muy importante y la hemos cuidado también. Me siempre agradeis, ¿no?, que no siga todo tan aséptico. Hay mesitas para que se puedan sentar a dibujar. I la veritat que està molt adaptat a les necessitats dels nens. Esta àrea, que ha començat amb 5 especialitats, té 4.000 metres quadrats, el doble que les antigues instal·lacions. Fins dijous es traslladaran 26 especialitats d'infantil i de patologia de la dona, com ara ginecologia o obstetrícia. A finals de setmana ja seran 40 les especialitats del nou hospital i hauran passat des del 29 de novembre al voltant de 2.700 pacients. I paren atenció a esta xifra. Cada any els espais...